La següent notícia és l'acampada dels militars que van fer aquest cap de setmana a Cànoves. Van haver-hi diferents actes, va haver-hi la visita al campament del governador militar a Barcelona, va haver-hi destrosses a la rectoria de Cànoves, va patir diferents destrosses, sembla ser que a causa dels manifestants. I també hi van haver-hi altres visites, com l'alcalde de Cardedeu, que va visitar aquest campament diumenge al matí, sempre amb la constant vigilància dels diferents grups antiavalots de la Guàrdia Civil. Aquest és el reportatge, un ampli reportatge que us hem preparat. A l'ataque! Mira, el chupi aquí, lo vamos a hacer frente a todos. Estáis perdidos. Estem amb Carles Vilaseca, de l'Assemblea Antimilitarista del Vallès, i hem muntat aquí una acampada alternativa, com si diguéssim, a la que fan els militars. I amb quines pretensions la feu i què penseu aconseguir avui? Bé, en principi pensem aconseguir estar aquí tota la nit. En principi sembla ser que no hi haurà cap inconvenient i l'objectiu és boicotejar tots els actes que ells pretenen fer. Clar, el seu objectiu és l'acercamiento de les Forces Armades al poble espanyol, que el fan aquests tres dies. Coincideixen en diferents actes que es fan arreu de l'Estat, l'altre ahir va ser a Talavera de la Real, amb avions F-18, etcètera, etcètera, i aquí doncs pretenen arribar al poble i acostar-se i fer tot un seguit d'actes, diguem-ne, culturals, recreatius, militars, per, diguem, donar una visió laic del que és l'exèrcit i no donar la veritable cara del que és. Nosaltres intentarem boicotejar i donar el nostre rebuig al seu acercamiento, és a dir, no els volem aquí, que se'n vagin. I el boicot en què consistirà? Bé, el boicot consisteix ara en aquests moments, a campana sobre seu, amb accions no violentes i pacífiques i cridant, manifestant-se, expressant-se la nostra voluntat de rebuig amb tots els actes que pretenen fer. Ara, a les 8, ells pretenen fer, curiosament i molt sarcàsticament, homenaje a los muertos por la patria, caídos a filas de l'ejército espanyol, i bé, és molt trist que facin homenatge a ells, que són els que provoquen aquestes morts que es podien qualificar d'assassinats. La setmana passada van morir dos xicots a Palma de Mallorca, un es va suïcidar i a l'altre se li va disparar el fusell així sospitosament. Clar, això és molt greu i nosaltres ho boicotejarem i amb tota la màxima alegria que puguem, però que, per favor, que no facin aquest sarcasme, no? Thank you.
mandó en un día revivieron. Fueron grandes y fuertes porque fueron fieles al juramento que enseñaron. El campament, què volen visitar? Vull veure el que hi ha per aquí dintre. Li atrau això de veure armes i coses d'aquestes? No, ni armes ni res, donar una volta. Vostè que entra a veure el campament? No, perquè m'agrada i tinc un fill i sé que el dia demà ha d'anar-hi. I tothom el que pensi em sembla molt bé, però cadascú és lliure de pensar de la manera que sigui. Sí, que per això vostè creu que aquests nois que estan aquí dalt també són lliures de pensar això que pensen? Sí, sí, són molt lliures, però el que han de fer és estar a casa seva, no, estar amb cerveses, que l'únic que veig és que estan amb cerveses a la mà, emborratxar-se i estar tota la nit en el camp, això a mi no m'agrada. Molt bé, moltes gràcies. Com és que s'ha decidit entrar al campament? Què vol visitar d'aquí? Mira, el que es pugui veure. Què en pensa vostè d'aquests nois que s'estan manifestant aquí dalt? Bueno, tothom pot tenir les seves idees. Jo no tinc aquestes, però si ells les tenen... I creu que està bé que estiguin aquí dalt expressant les seves idees o creu com un altre senyor que abans li he preguntat que s'haurien d'estar a casa seva? Potser seria millor. O treballant. Molt bé, moltes gràcies. Tenim amb nosaltres el senyor Travé, ara mateix alcalde de Cànoves. Ara mateix, quan fa uns breus moments, s'ha acabat aquest homenatge que han realitzat els militars que estan avui acampats a Cànoves durant aquest cap de setmana, divendres, dissabte i diumenge. Quina és la seva valoració d'aquesta jornada d'avui dissabte? A mi em sembla que aquesta valoració que es pot fer és una total defensa de la democràcia, perquè s'ha vist com a exèrcit. El que sí que pretén és acostar-se al poble, acostar-se a la població civil, i fer dos actes que eren impensables que es poguessin fer 20 o 25 anys enrere. Que sí que avança a poc, però és un avanç molt important, i a més doncs, també un avanç de democràcia, veient doncs, que hi ha manifestacions a favor, manifestacions en contra, i que tothom es pot manifestar lliurement doncs, els seus desitjos o el que ell pensa. Vostè ha fet referència a manifestacions en contra, com per exemple aquesta que s'està portant a terme, diguem-ne, un campament simultani al costat del campament dels militars fet per una associació dita antimilitarista del Vallès Oriental. Com veu aquesta protesta? Bueno, aquesta protesta jo crec que tothom té dret en un estat democràtic doncs, d'expressar la seva opinió, no? Ara el que sí que veig que és vergonyós és que precisament doncs, uns que diuen que volen ser democràtics doncs el que sí que estan fent, doncs, per la força, voler interrompir uns actes. El que sí que podrien fer, doncs, esperar, tenir esperades el temps, a veure si amb els vots podien canviar, doncs, tot aquest estat, que amb ells, doncs, no els hi fa gràcia, i que un altre dia, doncs, poder els hi pot fer. No, l'ocupació militar del poble de Cànoves! Fora! Fora militar del Vallès Oriental! Cap a les 11 del matí, una marxa antimilitarista sortia de Cardedeu en direcció a Cànoves. Uns 200 joves combregaven aquesta marxa que es va situar al voltant del campament militar. Volem la terra verda, militars de la merda! Volem la terra verda, militars de la merda! Aquests, sens dubte, varen ser els moments més crítics de tot el cap de setmana.
Els policies antiavalots del Guàrdia Civil varen estar a punt de carregar davant de les provocacions que feien els pacifistes davant del campament. Els militars que estaven a la porta duien a les mans amagats, però sens dubte es podrà veure. Aquest és l'aspecte que presenta el camp de la rectoria quan són justament 2:15 de la tarda d'avui diumenge, el darrer dia de l'acampada, tant dels militars com dels grups que estan en contra d'aquesta acampada militar aquí a Cànoves. La marxa antimilitarista formada des de Cardedeu fins a Cànoves ha congregat més o menys unes 300 persones pertanyents a diferents grups ecologistes, antimilitaristes, objectors, pacifistes i tota aquesta gent. Aquests són els crits de guerra que presenten els pacifistes. Aquests varen ser, sens dubte, deia, els moments més crispats de tot el cap de setmana. Els grups antiavalots del Guàrdia Civil van estar a punt de carregar, però a l'últim moment els líders d'aquesta manifestació varen decidir marxar pacíficament, tal com havien acordat en una assemblea el dia anterior a la plaça de Cànoves.